Permeti'm que, com a president de l'IFEA, us doni la benvinguda a aquesta sisena tarda de Jardins i Jardiners, una jornada ja clàssica i jo diria que esperada per tothom, perquè és una d'aquestes jornades que té molt atractiu, no només pels que són del gremi o aficionats, sinó també pels que som més neòfits en la matèria. Perquè vostès han tingut la gran encert de saber ajuntar el que és parlar de jardins, parlar de jardiners, parlar amb el que és donar a conèixer millor el país. Jo m'estava mirant ara el programa i veig que amb aquesta sessió aprendrem una mica més quina era, per exemple, un dels grans literats de casa nostra, com va ser en Verdaguer, cosa que ja hem fet altres anys. Ho vam fer, si no recordo malament, amb en Folch i Torres, ho vam fer, si no recordo més, amb en Rossinyol, també ho vau fer, o amb en Rossinyol, amb algú més, no? És a dir, que a través d'aquesta activitat anem aprofundint també en el que és la cultura del nostre país. I no només amb la cultura, sinó també amb la història, a través d'aquests jardins desapareguts, aquests jardins que amb aquesta tasca de recerca, amb aquesta tasca callada del dia a dia d'anar buscant papers, d'anar buscant informació, però anem recuperant també el que és la història de casa nostra i de com era, no? De per què es feien els jardins d'aquella manera, per què hi havia aquell tipus de vegetació, quin model social imperava a la ciutat o al poble o a la comarca que fos, no? Com es havia lograt fer aquella casa o quin model de planificació que hi havia. Per tant, jo crec que és una jornada d'aquestes que des de l'IFEA que ens agrada tindre una visió molt oberta de lo que és l'agricultura, una visió molt transversal dels temes. Vostès amb aquestes tardes de jardins i jardiners són un paradigma de com es poden fer les coses des d'agafant un fil conductor, arribar a molts punts i veure moltes perspectives. Per tant, jo us animaria ja a la sisena, a la setena, a la vuitena a continuar amb aquesta tasca i ser aquest grup realment tan actiu i tan dinàmic que tenim a casa nostra. Jo, sense més, donaria pas ja a l'organització de que comencéssiu la jornada. Molt bé, doncs jo soc Montse Rivero, soc membre del grup Jardins i Jardiners i faré de conductora d'aquest acte d'avui. Primer, comentar-vos que per nosaltres, Jardins i Jardiners, és un honor haver estat acollits per aquesta casa, per l'Institut d'Estudis Catalans, que és la casa del coneixement de Catalunya, no? És un honor i alhora és un repte. També dir que si la IFEA i l'Institut d'Estudis Catalans ens han acollit com a grup de professionals dels jardins històrics o de gent dedicada als jardins històrics, ha estat gràcies a dues persones. Dues persones que aquest any hi ha hagut un canvi important. No? Preparant una mica aquesta primera presentació, me n'adonava que a la vida hi ha de moltes persones hi ha com dues jubilacions. No? La primera, la de després de molts anys de treballar, que és la que et mereixes perquè fas anys i anys de feina professional, però després, per determinades persones, aquesta primera jubilació dona lloc a un període de treball, de col·laboració, d'estar en entitats, en representacions, en societat civil, amb tota mena d'activitats culturals, professionals també alhora, que pues obren aquesta, com deia, segona jubilació. No? Aquest any hem tingut un canvi, no? al nostre grup. La primera persona, que és Joaquim Camps, que avui no pot estar aquí, però que un record per ell, ha estat el nostre coordinador de les tardes de Jardins i Jardines de les primeres 5 tardes i avui el succeeixo jo en aquesta tarda i és un honor fer-ho perquè ha treballat molt i molt dur. La segona persona és Joan Maria Vives, que ha estat president de la IFEA durant 10 anys i que ha arribat al moment d'aquesta segona jubilació i, bueno, moltes gràcies, Joan Maria, perquè tant a tu com al Joaquim veu apostar ràpidament per aquest projecte i considero que, bueno, que és merescuda aquesta segona jubilació, que ara pugueu venir només a disfrutar i no a treballar. En canvi, qui ara té feina, Jordi Cartanyà, que és la persona que ha acabat el primer període professional i ara comença el segon com a representant de Jardins i Jardiners i de la secció de Jardineria i Paisatgisme a la IFEA. Bé, vaig a explicar alguns comentaris sobre la sisena tarda. Aquest any ens hem donat una mica més de temps
temps per les conferències, però també temps per al descans, temps per al xeflis, que en diem, perquè més que tant com compartir conferències i coneixement, també volem que aquesta tarda sigui un espai de trobada, de saludar la gent, de tenir una mica més de temps per parlar. Per tant, avui veureu que les conferències són algunes menys que les altres vegades, però amb un espai de temps una mica més dilatat i que també ens permetrà visitar, per exemple, els jardins de Mercè Rodoreda. Una altra novetat d'aquest any és que, ho haureu vist a l'entrada, tenim un full de notícies, que ja el teníem, però en aquest full de notícies el que hem posat ara és un breu abstract de les conferències que sentirem, tant perquè pugueu seguir-ho, però també perquè us quedi com a record del que es va explicar aquell altre dia. Recordar-vos que a la nostra pàgina web, allà on hi ha una pestanyeta que diu Jornades, es troben tots els programes i que si cliqueu en allà teniu totes les conferències que les podeu veure, així com diumenge a la tarda, tranquil·lament, aneu veient les conferències que hem fet si alguna vegada no les he pogut veure. I ara sí, sense més dilació, que es diu, comencem la cinquena tarda de Jardins i Jardiners. La primera ponent és Maria Carmen Barceló i Martí. Ella és doctora en farmàcia a la Universitat de Barcelona i és professora titular del Departament de Biologia, Sanitat i Medi Ambient. Imparteix classes de botànica a la Facultat de Farmàcia i ha dedicat la seva recerca a l'estudi de les algues marines, especialment les de la costa del País Valencià. I és també organitzadora de diverses exposicions de bolets a la Universitat de Barcelona i a la Facultat de Farmàcia des de fa més de 20 anys. És investigadora de les plantes en l'obra de Verdaguer, tema en el que ha participat en diferents ponències en congressos nacionals i internacionals. La doctora Barceló ens parlarà d'un jardí literari, Les plantes en l'obra de Verdaguer. Moltes gràcies per aquesta invitació. És sempre un honor, és sempre un plaer parlar aquí a l'Institut d'Estudis Catalans. Gràcies també a Jardins i Jardiners i a IFEA per aquesta invitació. Bé, jo parlaré, doncs, tal com us han dit, de les plantes a l'obra de Verdaguer. Els que llegim Verdaguer no ens passa desapercebut que a la seva obra, tant poètica com a la prosa, hi ha moltíssims noms de plantes. Nosaltres vam voler catalogar-les i, a més, aquesta obsessió que tenim els botànics de posar-li els noms científics, perquè, clar, hi ha molts noms populars, però ens agrada associar aquests noms populars amb els noms científics de les plantes. Bé, doncs bé, Verdaguer fa esment en la seva obra de gairebé 400 noms comuns de plantes que corresponen a 317 espècies. Això és normal perquè de vegades moltes plantes, una mateixa espècie, pot ser anomenada de diverses maneres. Per elaborar el catàleg de les plantes amb els noms comuns i amb la seva correspondència científica, ens vam basar, doncs, en l'obra que Verdaguer va consultar en la seva època, en llibres de la seva biblioteca, que estan dipositats, en aquest cas, a la Biblioteca de Catalunya. I, com podeu veure, aquesta Flora de Catalunya, d'Antoni Sabrià Costa, ja era un llibre de Verdaguer, que hi ha una dedicatòria, que diu «El felicíssim autor immortal del poema Atlàntida, el reverent don Jacinto Verdaguer Presbítero, su admirador Antoni Sabrià Costa». Aquest va ser un dels primers llibres que vaig consultar i que em va emocionar, a més, de tenir-lo a les mans. Fixeu-vos que ell en aquest llibre feia anotacions en llapis, generalment amb els llibres que ell consultava, en el qual, per exemple, aquí podeu veure el Lliri de Sant Francesc, que ja us he marcat en aquest color vermell, noms que ell utilitzaria després aquest bàsicament a la seva poesia, o de vegades posava petites edicions, com per exemple que us he marcat aquí en aquesta fletxeta vermella on te diu Lliri de pastor, orquídia, guilleria. També va consultar aquest catàleg de la flora de la vall de Núria d'Estanislau
Vaireda i Vila, que era un amic seu, de fet era amic de la família, destacar d'aquest llibre, que és la primera obra científica escrita en català de l'època de la Renaixença, i també segueix una mica el mateix model que l'anterior. Subratlla, per exemple, aquest ull de perdiu en llapis, doncs, i a més el subratlla bastantes vegades, com després us comentaré. També aquest catàleg de la flora de la ciutat de Tarragona i el seu terme, que d'Agustí Maria Gibert, que també una mica assenyala també aquests noms, i també paràgraf que a ell li agradaven i que li semblaven realment molt poètics. A part d'aquests llibres que havia consultat en Verdaguer, n'hi ha d'altres, aquests són els que us poso com a més destacats, jo per elaborar aquest catàleg m'he basat en un llibre que estimo molt, que és aquest llibre que es va ser presentat fa 4 anys a la Universitat de Barcelona, que es diu Noms de plantes, corpus de fitonímia catalana, de la qual n'és director el doctor Joan Vallès, amic i company meu de facultat, i en aquest llibre, a més, hi van col·laborar molts investigadors. Dir-vos d'aquest llibre, que perquè es feu una idea, agrupa 35.000 noms catalans de plantes. Jo quan va sortir aquest llibre vaig pensar, quin país té un llibre com aquest? 35.000 noms catalans de plantes. Doncs bé, nosaltres el tenim, els catalans tenim aquest llibre i que doncs, també m'ha ajudat molt doncs, per saber realment de quina espècie es tracta. Bé, això que dèiem, per exemple, aquesta espècie, Nymphaea alba, en Verdaguer l'anomena de 4 maneres. Nymphaea, Nymphaea blanca, Nenúfar blanc, Lotus blanc. Per això sempre ens surten més noms comuns que noms científics. De nom científic només n'hi ha un, però ell l'anomena de 4 maneres diferents amb diferents poemes. O, per exemple, aquesta altra planta que després en tornarem a parlar, la cònit herba tora o tora, que ell li dedica un poema a les flors del Calvari, que es diu herba tora, que el deixarem per al final perquè m'agradaria llegir-vos-el. Aquesta planta i també aquesta flor tan bonica de color blau també li dona 2 noms, cap blau o blauet. Cap blau també és una poesia que es troba a la seva obra dispersa. O la rosella, que també l'anomena gallaret. Però penseu que la rosella a Catalunya té més de 30 noms diferents. Per exemple, a la comarca del Garraf, a la meva mare, a la rosella li deia campanó. Per tant, s'anomena de diferents noms, però correspon a una sola espècie, en aquest Papaver roeas. També moltes vegades anomena l'arbre i el fruit. Per exemple, aquí tenim el ginjoler, aquest arbre de branques que pengen, aquests fruits de color de coure, del tamany d'un pèsol, que són comestibles, i que parla doncs, dels 2 noms, ginjoler i gínjol, del nom del fruit. I recordar també que la fusta de ginjoler s'elaboren els instruments de fusta de la cobla, el tible, la tenora, i també instruments com la gralla, es fan de fusta de ginjoler. Algunes vegades, a part d'anomenar el nom de la planta, com hem vist abans, nom i fruit, doncs a vegades fa nom de la planta i llavor. Per exemple, aquí tenim el ginebre i ginebró, que ell l'utilitza sobretot en una poesia. En aquest cas, aquest ginebró seria el que de vegades es podem pensar que és un fruit, però de fet és un fals fruit. És una llavor que té una envoltura carnosa d'aquest color lila i que serveix per aromatitzar en la ginebra, per això es diu ginebró. Ginebra o ginebró, una planta típica, de més aviat d'alçada. Bé, i a l'Eure, que ell dedica, està en moltíssims, l'Eure, en moltíssims poemes, també parla d'Eure i Aurera, i sempre parla de l'Eure com un cortinatge d'Eure on hi nien els ocells.
I llavors vàrem buscar una fotografia que més o menys identifiqués el que deia Verdaguer. I aquesta fotografia la vam trobar, sobretot, anant a Sant Miquel d'Herba Savina, que és aquesta ermita que veieu aquí, de la comarca del Pallars, que seria l'exemple, que deia Verdaguer, de cortinatge on hi anien els ocells, que podeu veure aquest heura en forma de cortina completament arrapada en aquestes parets. Bé, fins aquí tot molt bé, diríem molt fàcil, però és clar, van venir els problemes. Ens vam trobar que quan parlava del botó d'or, mirant a la flora de Catalunya, de botons d'or en tenim més de 21 espècies. Per tant, quin era el botó d'or d'en Verdaguer? Jo aquí us he posat quatre exemples. El botó d'or és aquesta floreta que té uns pètals molt, molt brillants, per això s'anomena d'aquesta manera, però realment no sabem en quin botó d'or es referia Verdaguer. Algunes vegades parlava d'aquest lliri blau, i el lliri blau també correspon amb d'altres, poden ser dues o tres espècies, i clar, moltes vegades ens havíem de rellegir l'obra, en aquest cas la poesia, per veure si ens donava pistes. I en el lliri blau, en el poema Desig, que es troba dins del cel, hi ha un moment del poema que diu: quina roda tan ampla i grandiosa, la roda de safir del firmament, que la nit en ses llàgrimes arrossa, com lliri blau al cim de Font Argent. Evidentment, llavors penses, on és Font Argent? Doncs Font Argent està a Andorra. Quan va veure ell el lliri blau? Segurament en molts altres llocs, però principalment a Andorra, quan ell tornava d'excursió, que havia pujat la Pica d'Estats, l'any 1883, va fer una estada a Andorra i llavors amb el vicari francès Albost, vicari de Bescaran, va anar a l'alt de la Cometa, un cim de 2.700 metres, i va pujar a Font Argent. I llavors vam anar a Font Argent i el lliri blau és aquest que teniu aquí. Aquí tens és molt bonic, floreix a l'època ara, a començaments de juliol. Fixeu-vos quina corola, en aquest cas tan bonica, d'aquests tèpals de color lila. Parla molt dels lliris, i un dels lliris per excel·lència és aquest lliri blanc, evidentment símbol de puresa, per això ell en parlava tant, lliri blanc, lliri de puresa, Nadala, és el Lilium Candidum, aquest lliri es troba cultivat en moltes cases de pagès, de vegades es troba subespontani en les vores de camins, i és el lliri que sempre representa l'Anunciació a la Mare de Déu, en el que l'arcàngel Sant Gabriel porta aquest lliri blanc, símbol de puresa. Aquest és un quadre de Giovanni Bellini que es troba a l'Acadèmia de Venècia i és un quadre que crec que va pintar l'any 1500. L'he posat com a representatiu perquè quan el vaig anar a visitar l'Acadèmia de Venècia, aquest quadre em va cridar molt l'atenció, que el vaig trobar perfecte, aquest exemple de lliri blanc. De totes maneres, en totes les anunciacions a la Mare de Déu, el lliri el pot portar o bé l'arcàngel o bé de vegades està en un gerro entremig de l'arcàngel i de la Mare de Déu. Quants lliris hi ha a l'obra de Verdaguer? N'hi ha més de 15. Aquí jo us n'he posat una mostra dels lliris que parla Verdaguer. I pensava que només hi havia aquests, però repassant la seva prosa ens vam adonar que també hi havia aquest marcòlic groc, que el dieu així, però ell l'anomena llirga, que correspon a aquesta espècie de Lilium Pirenaicum, que és una flor que probablement, si heu anat a Núria, l'heu vista, és l'emblema de la vall de Núria. Ell l'anomena aquí en les seves llibretes, sobretot que està recollit en el llibre de la Maleïda de Bernat Gasull, perquè Bernat Gasull refà el camí que va fer Verdaguer des de l'Alt Urgell fins a l'Aneto, a la Maleïda, que hi ha qui diu que no hi va arribar, hi ha qui diu que sí, jo amb això no m'hi poso,
però com que estic acostumada moltes vegades de veure el got sempre mig ple que mig buit, jo crec que sí que Verdaguer, amb l'esperit que tenia, segurament devia pujar a la Neto, encara que no ens consta. Després també hi ha un altre grup, que és aquest grup de les gencianes, que quan parla de la genciana, jo una mica per deformació professional, parlava de genciana i vaig pensar, segur que és la genciana groga. Fixeu-vos que de gencianes hi ha aquests dos grups, la groga, que és una planta robusta, alta, fa més de vegades d'un metre d'alçada, i després hi ha aquest altre grup de gencianes de color blau, que són més petites, que surten ara quan la neu ja ha desaparegut de la muntanya. Clar, jo al començament, com us deia, per deformació professional vaig pensar, és la groga. Per què? La groga té una arrel molt robusta que per fermentació i posterior destil·lació es fa un vermut, un aperitiu de genciana molt amargant, i a més aquesta arrel té propietats de tònic estomacal. I vaig pensar, és aquesta. Però Verdaguer sempre se l'ha de llegir molt amb molt de compte, perquè dius, vas apuntant els noms i dius, aquesta és aquesta, però no. Llegeixes una altra vegada la poesia i ara us llegiré un fragment d'una nina de 5 anys que es troba dins d'idilis i cants místics que diu, obrirà la genciana son mantell des de la frau i per ésser més galana li enmetlleva el color blau. Per tant, no estem parlant de la groga, sinó ella diu que és blava. O en un cant del Canigó diu, espera, us dic exactament com ho diu, diu l'encatifen serfull i genciana. Per tant, si és una catifa, no pot ser una planta groga d'un metre d'alçada. I aquesta la vam atribuir a una de les gencianes més boniques que es troba al Pirineu, que és aquesta genciana, molt petita, es diu acaulis, perquè acaulis vol dir que no té tija, però de fet té una petita tija, però fixeu-vos quina corola que té, blava, aquests reflexes metal·litzats, a uns puntets, que aquests puntets sempre és com una pista que li diu la planta a l'insecte perquè el polinitzi i vagi a buscar el nèctar que es troba al fons de la corola. És una de les gencianes més boniques, jo crec, que hi ha al Pirineu. Però bé, tornem a la genciana Lútia. Doncs llegint una altra vegada la seva prosa, quan en Bernat Gasull refà el camí que va fer Verdaguer, a les anotacions de la llibreta de Verdaguer parla d'aquesta genciana. O sigui, que sí que la coneixia, però que no està esmentada en la poesia, però sí que està esmentada en el seu quadern de notes, per tant està esmentada també en la seva prosa quan descriu la caminada que va fer. Per tant, bueno, tampoc estàvem mal encaminats, no?, d'haver-la catalogat, però ara ja ho sabem segur. Moltes vegades ens hem trobat que hem de rellegir la poesia per no equivocar-nos. Perquè si la llegeixes de pressa, aquí dius, olor de romaní dels boscos puja dels cims, olor de regalèssia baixa. Si això es llegeix de pressa, dius, ah, molt bé, regalèssia, ja la tinc, vinga, nom científic, Lithyrrhiza glabra, és la llaminadura que em donava la mare quan era petita, aquest rizoma dolç, fibrós, però no, perquè la regalèssia llaminadura la tenim a la terra baixa. I si ens llegim la poesia, diu, dels cims olor de regalèssia baixa. Per tant, no pot ser la regalèssia que ens menjàvem o que em menjava jo o que em donava la mare quan era petita, sinó que ens referim a aquesta regalèssia, a aquest trifolium alpinum que està a dalt de la muntanya i que també té les seves arrels, substàncies dolces, substàncies sacaríniques i que també fa molta olor. Per tant, la regalèssia de Verdaguer seria en aquest cas aquesta espècie. I de vegades, també, llegint la poesia, per exemple, aquest fragment del poema Glob de neu que es troba dins de Flors de Maria, diu, la rosa fugí d'ella, l'urrapunxó també, i l'ardenta rosella li digué,
M'estimo més per veïna la pota cavallina. Aquesta pota cavallina també ens va portar una mica de corcoll fins que vam trobar una cosa fantàstica en el llibre d'Antoni Sabrià Costa, que fixeu-vos que a sota de pota de cavall, peu de mula, ell posa cavallina. Per tant, amb la seva lletra, escrita amb la seva lletra. I llavors vam pensar, doncs molt bé, aquesta es refereix a aquesta pota cavallina d'en Verdaguer, és aquesta planta de la família, perquè m'entengueu, de les margarites, i que té una fulla semblant a una petjada de cavall i per això se li va donar el nom de pota cavallina. De fet, ell aquesta planta la va veure premsada, li va enviar el seu amic Valera Serri Boldú i llavors amb ell aquest nom li va fer gràcia i el va incloure amb el poema de Globs de neu. Bé, doncs bé, problemes, no? Vull dir, veieu que us poso la flor de Corpus i us poso doncs dues espècies. Exactament, no sabem encara quina és la flor de Corpus de Verdaguer, segurament és la que està a la part superior, però encara ho hem d'anar a comprovar. Després us he comentat que us parlaria d'aquest ull de perdiu. Ell l'ull de perdiu el marca amb tres o quatre obres diferents i a més aquest ull de perdiu correspon a tres espècies diferents. I evidentment hem recollit les tres espècies perquè estan senyalades per Verdaguer. Però fixeu-vos que són bastant diferents, unes són de color blau, potser les de les vermelles s'assemblen molt. I jo vaig pensar, a veure, exactament, busquem un ull de perdiu. I vaig buscar una perdiu i fixeu-vos l'ull, la pupila la té de color negre i les plometes del voltant de l'ull són de color vermell. Per tant, segurament correspondria a aquestes Adonis annua o Adonis estivalis, jo crec que més aviat és l'annua, però bé, jo he respectat les anotacions d'en Verdaguer i he considerat les tres espècies. Però segurament ja es veu que va per aquestes de color vermell. A l'acabament de la seva vida, ell va publicar, aquesta és una obra pòstuma, que és Els brins d'Espígol. Els brins d'Espígol van ser publicats l'any, em sembla, 1981 i Verdaguer va morir l'any 1902. Aquests brins d'Espígol van arribar a la Biblioteca de Catalunya i van ser adquirits per la Biblioteca l'any 1977 i l'any 1981 van ser publicats amb una edició molt acurada i en aquests brins d'Espígol tots els poemes tenen nom de planta. I n'hi ha 50 que són inèdits i la resta que estan amb altres llibres, com per exemple Roser de tot l'any, Flors de Maria, Flors del Calvari, i de vegades no són ben bé iguals, de vegades fa algunes diferències. I en aquests brins d'Espígol, que us he dit que tots són nom de plantes, hi ha una planta que només anomena aquí, que és el roldó, que té aquests fruits que són metzinosos, que es poden confondre, encara que us sembli mentida, amb les veritables mores. Les mores, evidentment, són comestibles, se'n fan marmelades i d'aquestes mores del roldó són tòxiques i hi ha hagut intoxicacions. I ell va dedicar un poema, que m'agradaria llegir-vos-el, perquè veieu com coneixia en Verdaguer també les plantes tòxiques. El poema es titula Roldó. Diu, el torrent maduixer, si anau per mores nines, mirau les que colliu, mirau bé les collides. Les mores de roldó no són les de bardissa. Aquelles són del fel, aquestes malvasia. Les unes són jardons, les altres són metzina. Diu, se n'hi baixaren dues un dia cap al tard, darrere les moretes corrent d'ací d'allà. Troben ací un carboncle, cullen allà un granat, sinó una perla negra de l'illa de Ceilà, més ai. Aquestes mores eren del rodolà. L'endemà al matí, les campanes toquen, no hi havia cap malalt a la Bona Nova. Per qui tocaran amors? Per les dues noies que en el torrent maduixer
pellucaven mores, i acaba dient: les mores de Roldó són negres, negres, més negres són per dins, puig de verí són plenes, més plenes, ai, ne són les alegries del món. Ell va escriure aquesta poesia en una època difícil de la seva vida. I llavors ho reflecteix en aquestes plantes. Jo crec que aquesta poesia, no ho sé, això ho he pensat alguna vegada, segurament algú li devia explicar que va passar aquest fet. No és la primera vegada que hi ha intoxicacions per les mores de Roldó, segurament li devien explicar i llavors ell hi va dedicar aquesta poesia. Aquesta és la mora de l'Esbarzer. Bé, i gairebé ja acabo. Us vull llegir una carta d'en Verdaguer que va escriure a una desconeguda l'any 1885, que comparava les flors que feien bona olor amb el bé i les plantes tòxiques amb el mal. I vaig trobar una carta al dietari de l'any 1885, diu, de Verdaguer a una desconeguda, que diu això. Fixeu-vos, perquè és molt interessant, perquè a més, jo com la llegia pensava, bé, en Verdaguer potser quan confessava parlava de les plantes i els hi deia, amb la gent, sigueu bons, feu com l'alfàbrega que desprèn aquesta bona olor i no sigueu tòxics com l'èbol i el marxívol. Ara us llegeixo la carta i veureu que tinc una mica de raó. Diu, venint de la capella, he passat pel porxe de la casa i he trencat un brot d'alfàbrega que tinc damunt meus ulls. Què me'n diu de coses aquell brot? Ell feia olor en vida i d'ençà que és el món ha donat olor a quants l'han tocat i fins a molts dits que l'acaben d'esqueixar i matar. I si es conserva, farà olor molts dies. Diu, que diferent de certes plantes, los èbols, per exemple, o los marxívols, que fan malíssima fetor i no sols això, sinó que emmetzinen aquell que n'en menja. Diu, l'alfàbrega és l'exemple de les ànimes pures i santes. Diu, com la mare de vostè, que no sols feu perfum de virtut en vida, sinó que vostè encara el sent, i jo també, després de tants anys de ser morta, i aquest perfum quan bé ha fet. Diu, los marxívols són l'exemple d'altres ànimes. Vostè en coneix alguna que han comanat sa pudor d'infern a altres ànimes, que l'han deixada i la deixen allà on viuen, on tot el que toquen, amics, coneguts i per tot allà on passen, fins que Déu, cansat, les arranca i les llança al foc etern. Diu, quina desgràcia ser de queixes i no deixar per rastre en la terra la pols i la fetor del vici i del pecat. I és més llarga, no us la llegeixo perquè no tinc prou temps. Perquè em sembla que ja em passo, no?, una mica. Però bé, ja acabo. L'última planta tòxica que parlaré, i amb això també acabo, és l'acònit, que us he dit que en parlaria al començament, l'acònit, herba tora o tora. Aquesta planta, fixeu-vos, aquest coll que hi ha al final és Fontargent. I amb un grup d'amics i familiars vam voler pujar a Fontargent el mateix dia que Verdaguer ho feia. O sigui, ell ho va fer l'any 1883, a finals d'agost, i llavors 127 anys després hi vam passar, doncs, tot un grup d'amics vam passar per Fontargent. I al pujar vaig veure l'herba tora i vaig pensar, potser en Verdaguer, al pujar a Fontargent, es va inspirar amb el poema que va escriure l'herba tora, que es troba dins de les flors del Calvari. Bé, de fet és una il·lusió, perquè aquesta planta és molt abundant en tot el Pirineu, i quan ell va passar per aquí, l'any 1883, sembla que les flors del Calvari van ser publicades l'any 1896. En tot cas, ell havia passat per Fontargent. Si es va inspirar aquí o no, no ho sabem, perquè aquesta planta és molt abundant a tot el Pirineu. És una planta extremadament tòxica, però que havia tingut propietats sobretot analgèsiques i antineuràlgiques. I això en Verdaguer ho sabia. I quan va escriure l'herba tora, fixeu-vos que ara us la llegeixo i amb això acabo, posa de manifest tot el seu coneixement. Sabia que curava i sabia que matava. Diu, si de l'arrel de la pena sortís lo tronc de l'esmena,
fora són fruit la dolçor. Diu, avui, de la pena amarga, surt una pena més llarga, sovint d'eterna amargor. Tal l'home, de l'herba tora que Déu crià guaridora, o sigui, sabia que curava, diu, trau l'acònit matador. O sigui, sabia perfectament del que estava parlant. Aquest és un detall, és un detall de la flor que està pol·linitzada per insectes, per borinots que tenen molta força també, que han d'obrir totes les seves peces i que han d'anar a buscar el nèctar al fons de la corola. És una planta molt, molt atractiva, però la més tòxica de la península Ibèrica i molt abundant al nostre Pirineu. Bé, i com un homenatge a en Verdaguer he posat el Canigó de fons. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, Maria Carme, molt interessant. Bé, Jaume García Llurpí, vicepresident de l'Associació d'Amics de les Roses de Sant Feliu de Llobregat i de Catalunya, membre de l'Associació Espanyola de la Rosa, director de l'Exposició Nacional de Roses i tècnic del programa Ciutat de les Roses de l'Ajuntament de Sant Feliu. Jaume és el gran referent de les Roses de Sant Feliu i és un expert estudiós de la nissaga de roseristes d'aquesta localitat i de renom internacional, els Dot. La presentació que Jaume ens farà porta per nom les Roses de Pere Dot. Jaume, sisplau, gràcies. Bé, bona tarda a tots i a totes. Abans que tot, agrair a la IFEA i a l'Institut d'Estudis Catalans que m'hagi convidat avui aquí. Començaré dient que fa uns quants anys vaig fer una tasca de recerca sobre el roserista Pere Dot amb dos objectius bàsics. Un, el primer, era conèixer millor el personatge i el seu entorn i confirmar moltes de les coses que sobre ell es deien en la seva biografia més o menys oficiosa i acceptada sense més fins a aquell moment. El segon era aprofundir en la seva feina sobre les roses i elaborar un catàleg el més complet possible sobre les varietats creades per Pere Dot, els seus fills i nets. I ja de passada, com que ja estaven posats, vam incloure també la resta de roseristes catalans i espanyols. Diré que tot i els petits detalls, el relat de la seva vida no va tenir novetats importants, més enllà d'aprofundir i completar el coneixement sobre la biografia i poder concretar millor els diferents períodes de temps de la seva feina. Però a través de la recerca de molts dels noms de les seves roses ens va permetre conèixer millor la procedència del perquè del nom i la història que hi podia haver al darrere de moltes d'elles. I a partir d'aquí també conèixer millor el seu marc de relacions personals i socials. Pel que fa a la recerca de les seves roses, va ser prou profitosa i es van poder catalogar totes les varietats creades per ell i la família, que podem xifrar amb unes 270 varietats de noves roses. D'aquestes, en tenim localitzades en roseràs de tot el món, unes 223 sobre el paper, perquè després de la realitat, doncs, quan ens han posat a vegades en contacte amb ells, doncs, algunes d'elles han desaparegut. I per tant aquest és un número poc fiable. I d'aquestes en tenim 150 varietats plantades al roserar de Sant Feliu de Llobregat. El principal objectiu de Pere Dot, quan va decidir dedicar-se a les roses, era poder viure de les seves hibridacions. En tot cas, el nostre país va ser el primer que va voler viure només de crear roses i de la seva reproducció. És cert que fins mitjans del segle passat, en aquest camp es podia fer molta feina. Els roseristes tenien molt de camp per recórrer. També cal tenir en compte que en aquells moments els mitjans tecnològics i econòmics de que en Pere disposava eren prou limitats i que des del 1936 fins al 1945 la situació bèl·lica d'Espanya i el món i les posteriors postguerres van ser prou complicades per ell. Tot i això, la feina del roserista va anar endavant. Estem davant d'un exemple, si voleu, humil, si voleu també artesanal, de la recerca de nous rosers
que posen a Pere Dot a l'alçada dels principals creadors a nivell internacional. Dir que Roses Dot sempre ha estat una empresa familiar, per tant, ha sigut sempre una petita empresa. Dir també que Pere era una persona preocupada pel seu entorn social i polític, havia pres part en moviments polítics a la seva joventut des del punt de vista del nacionalisme català. Era una persona treballadora, molt curiosa, tenaç, senzilla i discreta. I com deia d'ell el seu amic, el rosarista bilbaí Eugenio Fojo, deia d'ell que Dot és tan gran en su saber com en su humildad. El seu llegat el podem resumir amb unes 180 creacions de roses noves, prop de 60 premis nacionals i internacionals, i la creació, en el marc de la seva família, d'unes 270 varietats de roses. Quan la Mercè Comte em va demanar de participar en aquesta jornada i fer una intervenció d'uns 20 minuts sobre Pere, no m'ho vaig pensar massa, de seguida vaig dir que sí. El que havia après sobre Pere Dot ho tenia treballat en un petit documental, que és el que avui us passaré. No és un documental nou, per tant, possiblement en algú de vosaltres ja el coneixeu, però crec que recull bàsicament els seus principals eixos de treball i algunes de les seves principals roses. El documental sencer es diu Els colors de la Mediterrània i va estar presentat a la convenció que es va fer a Barcelona el maig de 2014, organitzada per l'Associació Espanyola de la Rosa, la World Federation Rose Society i l'Ajuntament de Barcelona. I el que avui us passarem és una versió reduïda d'uns 15 minuts d'aquest documental. La Mediterrània té uns colors propis, tons clars i càlids, els blaus del seu cel i del seu mar, els verds del paisatge, els grocs dels rajos solars, els ocres i pastels de les seves terres. Aquest ventall de matisos li confereixen a la Mediterrània la seva personalitat, un esperit que un obtentor de roses santfeliuenc va plasmar en les seves hibridacions. Perquè els amics de les roses de Sant Feliu de Llobregat i de Catalunya veiem en les roses de Pere Dot el viu reflex del color de la Mediterrània. Pere Dot va néixer el 1885 a la finca de Torreblanca, pertanyent a Sant Just d'Esvern i limítrof amb Sant Feliu de Llobregat. Però és a Sant Feliu on viurà tota la seva vida professional. És fill d'un horticultor de reconegut prestigi professional, especialitzat en arbres fruiters. Pere Dot va seguir els passos del seu pare dins la professió i entre els anys 1915 i 1916 va decidir dedicar-se exclusivament a la creació de nous rosers. El 1923 presenta les seves primeres varietats i el 1924 guanya el seu primer guardó al concurs de Bagatel amb la rosa Margarita Riera. És una rosa parnatiana de color rosa salmó, fruit de l'encreuament entre Madame Ravary i Madame Eduard Herriot. Avui, malauradament, s'ha perdut. Aquest guardó va impulsar la carrera de Pere Dot com a hibridador professional. Una llarga i profitosa trajectòria reconeguda amb prop de 60 premis nacionals i internacionals que van fer de Pere Dot un referent en el món del cultiu i la creació de roses. La tècnica de Pere Dot no està gaire allunyada d'altres hibridadors de roses de l'època. Ell mateix explicava la seva metodologia l'any 1933 en un article a la revista Agricultura i Ramaderia. Els treballs de pol·linització al nostre país es fan durant els mesos de maig, juny i juliol, però la pràctica m'ha ensenyat que el millor temps és el juny. La manera de pol·linitzar, salvant petites formes de la seva aplicació, ve a ser igual a tot arreu. Dot afirmava que la preparació la duia a terme de matí, a la sortida del sol. L'aplicació del pol·len la practico al voltant del migdia, abans i tot si fa un dia de bon sol. Això ho faig basant-me en el que ens ensenya la naturalesa, o sigui, a la mateixa hora que les roses, sense preparació de cap mena, desprenen el seu pol·len naturalment. També explicava la seva forma de treballar per millorar les obtencions. La manera de corregir defectes consisteix, per exemple, a la que li manca perfum, cercar una altra planta, la que més se li sembli a totes les seves característiques i que més tingui flaire, i fer noves pol·linitzacions fins a obtenir el que perseguim. L'hibridador també parlava de la recollida dels fruits dels rosers, els gavarrons o sinòrodons, per poder fer la sembra de les núcules que contenen la llavor. Al setembre o octubre al nostre país, aquests fruits prenen un color roig. Això vol dir que el fruit ja és madur i que es pot collir.
La sembra es verifica durant el mes de novembre. En els textos publicats a la revista Agricultura i Ramaderia, Pere Dot explica els seus mètodes de treball i comparteix el seu coneixement sobre la hibridació de roses. La mare domina amb la forma vegetativa, en canvi el mascle domina en la part del color. I anant ressembrant, obtindrem el fixament definitiu a la quarta generació. Nosaltres, però, fixem la classe la primera sembra, per mitjà de l'empel a ulla. En aquells primers anys, Pere Dot investigava amb diverses varietats de roses. Els seus principals eixos de treball van ser les roses molsoses, les roses mollessí, les roses miniatures, els híbrids de te i les roses pernetianes. Les roses molsoses són originàriament espors, és a dir, mutacions espontànies, en aquest cas de la rosa centifòlia, que porten a la part floral, tiges i sèpals, unes glàndules semblants a un recobriment en forma de molsa que, si es frega, desprèn un bàlsam viscós i força perfumat. El color d'aquestes roses anava del blanc als rosats i porpres. Malgrat que ja eren conegudes al segle XVII i van estar força de moda fins a principis del 1900, lentament l'interès per elles va anar decreixent. Ja al 1923, Dot apuntava la necessitat de seguir treballant en aquest camp, introduint el color groc en aquesta varietat, que obriria un nou front de treball que podia ser força interessant. L'any 1932, Pere Dot va aconseguir el seu objectiu amb la rosa Golden Moss, el primer groc en aquesta varietat de roses molsoses. Era una flor de color groc préssec, fruit del creuament de Frau Kaldrutsky amb el que era el creuament entre Souvenir de Claudius Pernet i Mousseline. Aquesta era una rosa de forma globular, de 37 pètals, de floració en grups de 3 a 5 flors, moderadament olorosa i amb un fullatge rugós, vigorós, no refloreixent. El seu gran mèrit va ser la introducció del groc en aquesta varietat i el seguir endinsant-se en el treball de varietats que havien quedat de banda en les línies de treball dels hibridadors. Pere Dot va tenir un dels seus èxits més importants amb les seves investigacions sobre la rosa mollessí. Aquesta varietat era originària del sud de la Xina, a tocar amb la frontera del Tibet, i es va introduir a Europa a finals del segle XIX. Sembla que aquest roser és força comú a la regió d'origen i es troba en altituds dels 2.000 als 4.000 metres. Pere Dot la descriu com una rosa singular. Crida fortament l'atenció als roseristes per la intensitat del seu colorit, diferent de tots els coneguts fins avui dins les roses, el qual els francesos anomenen Rouge Brick Truchot i els anglesos Cardinal Red. Nosaltres hem de dir que el nostre produeix les flors d'un roig carmesí intens. Tots els aficionats a la creació de noves roses en coneixen la mollessí. Imaginarem una nova raça de rosers amb coloracions i formes noves, quines a poc temps serien un competidor de les pernetianes i altres conegudes. Un dels èxits mundials més reconeguts de Pere Dot va ser el seu treball amb la consecució de roses miniatures. Sobre l'any 1800 van venir de la Xina roses de flor petita com la rosa chinensis mínima. Aquesta varietat va tenir molt d'èxit a la Gran Bretanya per proporcionar roses molt petites i per la seva variabilitat en els colors, una característica molt comuna en algunes roses xineses. En l'àmbit de les roses miniatures és als anys 30 quan Pere Dot comença el seu treball amb la varietat que ell anomena índica mínima. No serà fins al final de la Guerra Civil Espanyola que, en el marc de la primera festa per celebrar la victòria del general Franco a Sant Feliu, Dot fa la presentació pública de la seva gran troballa, la rosa Estrellita d'Oro. Possiblement, el moment no era l'idoni per catalanitzar el nom. Als Estats Units la van batejar com Baby Gold Star. Realment era una rosa molt petita, de color groc, de 9 a 16 pètals, que floreixen petits ramillets al llarg de la temporada. I de nou, la importància del color, ja que Dot introduïa d'entrada la tonalitat groga en aquesta nova tipologia de roses. Estrellita d'Oro, presentada el 1941 al concurs de Bagatelle, va guanyar un certificat especial. Pere Dot i els seus fills van obtenir un gran nombre de roses miniatures. Cal remarcar la creació l'any 1957 de la rosa Si, considerada la rosa més petita del món. Les roses de te van venir de la Xina. Les seves característiques les feien molt singulars. Bona vegetació, flors elegants, amb molts pètals, refloreixents, amb colors blancs, groc albercoc, roses i vermells suaus. Tenien, però, algun defecte
Com que no disposaven d'un peduncle floral prou rígid per suportar el pes d'aquestes grans roses, fet que els donava sempre una aparença de roses caigudes. L'any 1867, un roserista de Lyon, Jean-Baptiste Guillot, va creuar, aparentment de forma accidental, un híbrid remuntant, Madame Victor Verdier, amb una rosa de te, Madame Bravi. El resultat va ser la rosa La France, que és considerada el primer exemplar d'híbrid de te. Una planta amb bona vegetació, una flor doble de 60 pètals, de color rosa suau, amb el revers dels pètals rosa brillant i una tija relativament alta i forta per suportar aquesta flor tan grossa. Durant la seva vida, Pere Dot va crear diverses varietats d'aquesta família. El seu primer híbrid de te va ser Francesc Corbera, producte d'encreuar Caroline Testut amb Madame Charles Letour, de color rosa salmonat i groc a la base dels pètals. Però potser una de les roses que més èxit li va proporcionar l'any 1927 va ser Madame Grégoire de Staeckelin. Seguint amb el repàs de la feina del roserista en l'àmbit dels híbrids de te, fins l'any 1940 Pere Dot obté 29 d'aquests tipus de rosers i figuren exemplars com Aribau, Canigó, Francesc Mateu, Joaquim Mir, Lady Trent o Colette Vergès. El 1945 va presentar Regina Pachis, una varietat de color blanc, fruit de l'encreuament entre Núria de Recolons i Ibiza. Aquesta va ser la contribució de Dot per celebrar el final del període de guerres que havia convulsionat el món. També cal mencionar la tasca que va realitzar amb els híbrids de te a partir dels anys 50 en col·laboració amb els seus fills. Els Dot anaven a la recerca del blau, amb roses de color malva, lila o morat. Tenim lila vidri, floribunda de 1958, de color malva barrejat. També la rosa violet Dot de 1960, que va aconseguir un diploma al mèrit al concurs internacional de Bagatelle. La rosa intermezzo va ser força celebrada. El 1966 va obtenir diverses roses en la seva recerca, com Tarde Gris, Soir d'Automne o Mística. El 1968 va treure Gottfried Wien i la rosa Milagros de Fontcoberta. Més tard, els seus fills traurien Cel Blau i Rosa Lilet. Totes tenien tons porpres, malves o liles. L'últim gran eix de treball que hem de destacar del roserista Pere Dot són les roses pernatianes. Aquest camp va fer d'ell tot un referent, però als ulls de la ciutadania, si més no al nostre país, ha passat pràcticament desapercebut. Les pernatianes tenen colors cridaners i lluminosos, a tomb la llum de la seva terra, la nostra Mediterrània. Sembla que per autohibridació de la rosa fuètida o Persian Yellow, amb un híbrid de rosa perpètua, Antoni Duchère va crear la Soleil d'Or. És una rosa de color groc, amb tons ataronjats i d'una moderada fragància de cítrics. L'objectiu de Pernet en treballar amb Persian Yellow era la recerca d'híbrids amb el color groc pur i la introducció, per tant, d'una gamma de nous colors en el món de les roses. Així van néixer les roses pernatianes, molt apreciades per Pere Dot. Les boniques coloracions de les roses pernatianes ja mai havien sigut obtingudes per a cap altra rosa. Aprofundint en els orígens de la rosa Soleil d'Or, la rosa Persian Yellow va ser introduïda per Sir Henry Willock a Anglaterra l'any 1836 i plantada als jardins de la Royal Horticultural Society. Pel que fa a la rosa Anton Duchère, l'altra suposada parella de Persian Yellow, és una rosa perpètua. Aquestes van ser criades entre el 1840 i 1900 per l'encreuament de roses de les races de Portland, Bourbon i Gàl·lica. De fet, en un moment en què els híbrids de te guanyaven terreny i tenien més camp recorregut, la feina de Pere Dot amb les pernatianes va ser força important, amb uns resultats que el van situar entre els millors. La seva col·lecció de roses pernatianes segueix sent un dels elements més valorats del seu llegat, sobretot pels colors i els tons que va aconseguir. La seva aposta per aquesta línia de treball ve motivada pel color, que probablement era la seva gran obsessió en la seva recerca. Tornant a la relació de les roses pernatianes, podem considerar en primer lloc totes les pol·linitzades amb Madame Édouard Thériot o Souvenir de Claudius Pernet, utilitzant molt sovint a Frau Kaldruski com a mare. Fins l'any 1947, Pere Dot va produir un total de 93 noves creacions. D'aquestes, 32 en són pernatianes, que són les que acolliten els seus millors èxits en els concursos internacionals. 47 són híbrids de te, però si ens limitem fins l'any 1934, és clarament majoritària la seva aposta per les pernatianes, 26, enfront dels híbrids de te, 10. Les seves roses guanyadores en els concursos internacionals són clarament les pernatianes,
com la Margarita Riera, Àngels Mateu, Luis de Brinyes, Liborés, Catalònia, Condesa de Sàstago, Maridot, Duquesa de Peñaranda, Federico Casas o Sílvia Leiva. Sens dubte, per totes aquestes aportacions i la quantitat de les seves creacions, Pere Dot ja mereix un lloc en la història de les roses. A casa seva, a Sant Feliu de Llobregat i a Catalunya, creiem que al marge de tots els reconeixements, que han estat molts, no hem honrat prou la seva memòria i el seu llegat. Aquesta és una fita que la seva ciutat i la nostra entitat volem esmenar. La recuperació de les seves roses a Sant Feliu de Llobregat és una tasca en què estem immersos des del 2010 i ja hem pogut reintroduir un centenar de varietats al roserar de la ciutat. Malgrat això, malauradament, moltes de les roses d'Ot s'han perdut per sempre. Si bé, d'altres perduren gràcies a roserars com Europa Rosarium o Carla Fineschi, o dels més propers com el Cervantes de Barcelona i el Ramon Ortiz de Madrid. A les primeres jornades de Roses de Tardor, que vam dedicar a Pere Dot, el periodista Joan Salvat va parlar de l'oblit, aquest cuc que ho mata tot. En un moment com l'actual, en què el futur de les roses al nostre país està força compromès, no volem que l'oblit faci desaparèixer el llegat i la memòria de Pere Dot. Per això, des dels Amics de les Roses de Sant Feliu de Llobregat i de Catalunya, volem fer saber al món que el nostre Pere Dot, roserista renombrat internacionalment, és una peça cabdal en el jardí que conforma el color de la Mediterrània. Continuem les dues altres conferències que tenim per aquesta tarda. Ara és el torn de la doctora Ana Maria Rauret i Dalmau. És doctora en filosofia, va ser professora adjunta d'arqueologia a la Universitat de Barcelona. Les seves lliçons s'han centrat en el Pròxim Orient Antic i en l'edat de bronze en el Mediterrani. Això ho puc certificar perquè va ser professora meva a la universitat. Ha realitzat excavacions arqueològiques a Empúries, Ullastret, Borriac, els Dolmens del Penedès, a Zalamea de la Serena, Polèntia, etc. M'ha demanat que no m'allargui amb aquest tema i no ho faré. La doctora Rauret doncs, té un important currículum en el món de l'arqueologia i de la història antiga i ja comença a tenir també un currículum en el món de la botànica. Des del 2011, el seu interès per la botànica i la jardineria en particular l'ha portat a obrir una nova línia de treball. Des del 2016 és membre del nostre grup de jardins i jardiners i ha iniciat una recerca sobre els jardins botànics de la qual avui ens fa una primera entrega amb la presentació al primer jardí botànic de la Universitat de Barcelona 1842-1873. Hola, bona tarda. Moltes gràcies per aquesta presentació, Montse. Moltes gràcies a l'ICEA i moltes gràcies a Jardins i Jardiners. Estic molt contenta de poder venir a compartir aquesta petita investigació que hem fet buscant documents per arribar a conèixer com era un d'aquests primers jardins. A veure, que si no començo. Hem posat aquest títol del primer jardí botànic de la Universitat de Barcelona perquè hem trobat que fins aquest moment no es parlava de jardins botànics de la universitat, es parlava de jardins de Barcelona. En canvi, a partir d'aquest moment hem trobat un dels documents que diu aquest nom. Per tant, ens atrevim a dir que és el primer jardí botànic de la Universitat de Barcelona. Hem marcat dues fites, una de començament al 1842 i una altra al 1873 com a final. La primera, evidentment, per poder començar a veure com es desenvolupa això i on estaria lògicament aquest jardí. Sabem, tots coneixeu, que després del 1614 Felip V va treure la Universitat de Barcelona, de la ciutat de Barcelona, la va portar a Cervera i va estar uns anys doncs, la nostra ciutat sense cap tipus d'universitat. Quan definitivament es porta la universitat altra vegada a Barcelona, s'ha d'instal·lar en algun espai, en algun lloc. I, evidentment, es demana un espai en l'Ajuntament i es troba un antic convent, l'antic convent del Carme, que estava en runes, perquè es pogués instal·lar la universitat justament en aquesta zona.
Aquesta primera etapa, els estudis s'instal·len justament en aquest lloc, però encara d'una manera, podríem dir, més o menys provisional, continuen amb un hort que hi havia, que estava molt malmès, però sembla que el feien servir una mica, fins que es plantegen ja començar a treballar i a projectar un jardí botànic. Això sembla que sigui molt fàcil, però porta molts anys, molt temps, molts documents, moltes discussions amb tota classe d'autoritats, perquè no sempre es dona aquesta voluntat de poder-se fer. Hem posat aquí el 1873 com a final, perquè hi ha també un document de l'Ajuntament que diu que aquest edifici, aquest espai que ocupava la universitat s'ha d'enderrocar perquè la ciutat ja ha trencat les muralles, la ciutat comença a estendre's, surten les fàbriques que estaven al centre de la ciutat, surten a fora, i per tant aquella zona s'ha d'eliminar, podríem dir, d'aquests estudis perquè puguin haver-hi habitatges. Amb tot això, la Universitat de Barcelona ja ha començat a construir el nou edifici, que se'n diu, bueno, ara fa una mica de gràcia això del nou, però que és el més antic, però en fi, seria això, i és l'edifici de l'Elies Rogent, que es projecta a el que coneixem de plaça Universitat. Però allà encara no es projecta el jardí, es comencen a fer les classes, però de jardí ni se'n parla. Això anirem veient a mesura que puguem anar endavant. Suposo que tothom es pensa, no hi havia jardins a Barcelona abans d'aquest, perquè hi he posat aquest nom de primer, però potser això és massa cridaner. Sabem de l'existència del Col·legi de Cirurgia en el carrer de la Cera, eren uns estudis molt centrats en el que en deien col·legis, i realment després en el Col·legi de Farmàcia també tenien un jardí botànic. Inclús en aquest de Farmàcia sabem que quan ja s'acaben els estudis, les plantes que hi havia van a parar en aquest convent del Carme. Però com a jardí i com a jardí universitari tindríem doncs aquest jardí botànic que li hem donat aquest nom del primer jardí botànic de l'universitat. Com es construiria un d'aquests jardins? Perquè s'havia de fer tota una sèrie d'aspectes, s'havia de programar una sèrie de coses i intentarem parlar una mica de lo que són els projectes, de quins elements integren el jardí, la direcció del jardí, qui eren els jardiners que treballaven, perquè en coneixem uns quants, la terra que necessita, l'aigua, en fi, no us espanteu que ho farem resumit, perquè això podria ser evidentment molt, molt llarg, però anirem endavant, com si diguéssim, veient on és aquesta instal·lació. Aquesta instal·lació d'aquest jardí, en aquest espai que es concedeix a la universitat, està situat en una zona que la tindríem aquí davant, si sortíssim i ens imaginéssim hi hauria el jardí, i que coneixem molt bé perquè en Garriga i Roca, quan va fer aquell magnífic estudi de cartografia de la ciutat, va deixar tot documentat on hi havia els monuments, on hi havia les peces d'aigua, on hi havia quasi tots els elements. I per tant sabem que estava en aquesta zona. Ell diu que està entre els carrers dels Àngels, el carrer Elisabet, el carrer del Carme, això ho tenim molt clar, però també tenim documents que ens confirmen que estava sobretot en el carrer Elisabet. Tenim dos documents que ja veurem que ens expliquen doncs, com era i en quin punt ens trobem d'aquesta construcció del jardí. Si agaféssim el plano de la ciutat i li sobreposem el que seria aquest edifici, veuríem que ocupa doncs més o menys aquesta zona, jo diria que potser inclús podria arribar fins al carrer Elisabet, perquè en el carrer Elisabet hi ha encara un vapor, el vapor Parcet, una fàbrica, que emet quantitat de fum i de sutge i fa malbé les plantes. I el director del jardí es queixa de que li embruten les plantes. Per tant, tenim una referència concreta a que estaria en aquesta zona. També es conserven alguns dibuixos antics, que més o menys per tenir una idea de com era aquest espai, com era aquest edifici que va servir d'universitat. Però anem a la documentació, que és la que ens ha permès veure una mica com es construeix, com es fa un jardí i quins són els aspectes i els passos en què això es va produint. Hem d'agrair a l'arxiu de la universitat que ens ha permès estudiar tots aquests documents i hem tingut molta paciència perquè he anat demanant més documents i més documents perquè un vol saber-ho una mica tot.
Aquí hi ha aquest expedient que diu acerca de la conversió en jardín botànic de la huerta d'esta universitat. O sigui, aquest hort que hi havia en el convent el volen convertir verdaderament en un jardí botànic. Dins d'aquest expedient hi ha diversos documents. Podríem dir que el primer és aquest que el professor Colmeiro, que era un dels professors de botànica de la universitat, decideix que hi ha d'haver un jardí. I ho argumenta, ho explica, i fa, com si diguéssim, una disquisició una mica llarga sobre les necessitats i quins són els elements que han de formar part d'aquest jardí. Això, evidentment, s'ha d'enviar, s'envia a Madrid, i el Ministeri de la Governació de la Península, bueno, amb tots els detalls de les seccions i de més, diu que sí, que estan d'acord amb que això es faci, però que es necessita un plànol detallat, sobretot, i que especifiquin claríssimament totes les partides per poder construir aquest nou jardí. El rector de la universitat demana a un arquitecte, en aquest cas és en Fèlix Riba, que era un arquitecte conegut de l'època, i aquest fa un pressupost detalladíssim, com penso que es pot veure aquí, cada partida hi ha tot, i a cada cosa li posa les seves mesures, o sigui, des de les canonades, els maons, no només la quantitat que se necessita, sinó també l'ample que ha de tenir, en fi, tot, un detall bastant extraordinari. I en aquest element de lo que és el pressupost, al final ens dona una mica un resum dient lo que cada partida, que si la cloaca, que si els passeigs, que si la coberta de la nòria, que si els invernacles, que si la pedra que es necessita pel voltant del jardí, en fi, un detall bastant acurat, bastant extraordinari. Però els professors de botànica, quan llegeixen el treball de l'arquitecte, diuen, no, però s'ha descuidat moltes coses. Es necessita, a tot això s'hi ha de sumar, evidentment, la compra de plantes, el terra, necessita una cavalleria perquè faci anar la sínia, s'ha de mantenir la cavalleria, s'hauran de fer reposició de plantes, s'ha de fer la casa del jardiner, i en fi, i aquí tindríem doncs, el muntant, diríem, de final del que seria el pressupost que es fa en aquesta època i que hem deixat això amb reales de Bellón, que era la moneda de l'època, com van dient constantment. Per fer aquest jardí es necessitarà terra, es fa portar terres de diferents tipus, la terra es compra carretades i els fems també es compren amb carretades, hi ha documents que en parlen, són sobretot factures, es paguen les factures de tot el que es va comprant. Però un altre dels elements importants que es necessita per un jardí, evidentment, és l'aigua. Sense aigua no podríem fer res. I es demana a l'Ajuntament que concedeixi aigua. Hi ha bastantes discussions, hi ha molts documents que fins que els hi arriben a donar aquestes 8 plumes d'aigua que diu que procedeixen del manantial de Montcada. El manantial de Montcada és una de les vies principals d'entrada de l'aigua a Barcelona, ja des de l'època romana venia així i ara s'està rehabilitant, podríem dir, tot el que és aquesta part que vingui de l'aigua d'aquesta zona. També tenim un altre document que ens parla del distribuïdor d'aigües que s'instal·la en el carrer Elisabets. Per tant, tenim, em penso ben clar, on estava la situació d'aquest jardí en aquest carrer Elisabet, precisament per aquesta sèrie de documents que ens ho certifiquen. En fi, aquí hem intentat fer una mena de plano més o menys imaginari de tot el que ens diu que hi havia d'haver en un jardí, posar-lo a sobre d'aquest plano que hem vist anteriorment. És evident que ens parla de dos peces d'aigua. Diu que a més o menys en el centre hi havia un estany que amb el temps hi posaran un sortidor, però no és al principi, que tenia unes reixes que l'envoltaven, que hi havia un aljub, o sigui, també un dipòsit amb una sínia per treure l'aigua, que hi havia canalitzacions, que hi havia aquest distribuïdor d'aigua que hem dit en el carrer Elisabets, una porta específicament que parlen que està al carrer dels Àngels, i després hi ha una llotgeta o una glorieta que la construeixen també una mica més endavant. També hi havien d'haver-hi dos hivernacles, les habitacions dels jardiners i la valla de tancament. En fi, esclar, es necessita una mica d'imaginació per pensar com seria això.
un company de treball ens ha fet aquest petit dibuix per tenir una mica d'idea, com a mínim, d'aquestes dues peces d'aigua, com serien. Podríem reconstruir-ho perfectament perquè ens dona les mesures de la pavimentació, quan ha de tenir d'alçada, d'amplada, que hi ha un esglaó al costat. En fi, és un detall que realment em penso que podrem seguir treballant bastant temps encara per entendre moltes de les coses que aquí ens expliquen. També queda un dibuix del Lluís Rigalt que aquí a la part final diu que és un jardí botànic de Barcelona i de 1868. Si diu que és un jardí botànic de Barcelona en aquesta època, podria ser aquest jardí del que estem intentant parlar. És una possibilitat que tenim de que això existís. Però bé, anem a veure com s'organitza una mica aquest jardí. Aquest jardí, per fer-lo funcionar, organitzen, podríem dir, un sistema bastant jeràrquic. El catedràtic de botànica seria el director, un jardiner major, un ajudant i un PO, com a mínim, en algunes èpoques n'hi ha més d'un, això depèn, que seran els que treballaran en aquest jardí. El director d'aquest jardí serà l'Anton, escrit aquí el nom tal com en els documents està, deixant-ho així, Antonio Cipriano Costa i Cuixart, que és el catedràtic de botànica i que durant 30 i pico d'anys, em sembla que són 31, si no m'equivoco, dirigeix aquest jardí. És una persona amb una gran capacitat investigadora, abans també hem vist que havia fet una sèrie de treballs que la nostra companya ja ha mencionat, i aquí podríem dir que també es dedica a classificar tota una sèrie de plantes que en les seves excursions descobreix uns noms i que consta encara el seu nom. Però sempre té molts problemes amb els jardiners. Es baralla constantment amb els jardiners. És com un mal que em sembla que no s'acaba. I aleshores li diu al rector que farà un reglament del jardí. I redactaran un reglament del jardí perquè aquests problemes no passin. Què passava? Que els jardiners s'escapaven, sembla que no estaven al jardí les hores que havien d'estar, es venien les plantes i també no li portaven les plantes a les hores de classe. I això era molt important i evidentment tenia aquest problema. Però és un home que és insistent en tot i escriu una sèrie de documents, aquest és molt, a mi m'agrada molt perquè el trobo molt divertit, dirigit al rector dient-li que necessita un hivernacle calent i que ja no es pot passar més. Es veu que aquells dos que estaven projectats no sabem si els van fer o no els van fer, però aquí insisteix. Això ho escriuen aquí, continuarà al darrere, i després això és el final. Era un sistema de plegat una mica curiós. I li diu que amb molt pocs diners pot fer aquest hivernacle calent, però que s'hi ha de posar un termosifó. I li dona totes les garanties de com s'ha de fer, per on han de passar les canonades, una quantitat de detalls extraordinari, devia conèixer molt bé el mecanisme. I aleshores li diu, però a la vegada aquest nou hivernacle ha de tenir, doncs, em sembla que diu 14 metres per 3 metres d'amplada, per 2,5 d'alçada, bueno, li dona totes les mides, unes divisions a l'interior, i diu, si el fa, tindrem unes avantatges extraordinàries. Per què? No se'ns moriran les plantes exòtiques no les haurem de tornar a comprar, podem tenir un viver que funcioni i vendre'ns aquestes plantes, per tant, li està dient al rector que pràcticament, vaja, que no té excusa si no li fan aquest hivernacle. Però veiem també qui eren els que treballaven en el jardí. Això ens ha interessat molt veure que tenim aquí, si no m'equivoco, penso que són 8, els jardiners que tenim coneguts i que en diferents ocasions arriben alguns d'ells a jardiner major. Aquestes categories que hem dit, els professors de botànica tenen un interès molt gran en que els jardiners siguin estrangers i ho diuen en moltes ocasions. Han de ser estrangers, no sabem per què, però havien de ser estrangers. I aleshores contracten, el primer que contracten és aquest que es diu Joan Riquiero, que és un jardiner que ve d'Itàlia, que ve de la zona del Piemont i que es contracta per 2 anys i quan acaba el seu contracte diu que se'n va. No sabem per què, però és possible que no s'entenia gaire bé amb el director del jardí. I aquí baix tenim doncs, la firma, ai, ara m'equivoco jo, la signatura d'aquest jardiner i la del rector, que és el que l'ha contractat. Mentre, quan ell se'n va,
el seu ajudant, que és l'Eduardo Manau, resulta que diu, doncs jo també me'n vaig, perquè amb el mateix sou em faran fer la feina de tots tres, i plega. Aleshores, encarreguen a l'Antonio Nicolau, que era l'altre d'aquella llista, si voleu, bueno, no val la pena tornar-la a posar, que diu que s'encarrega del jardí. Té un accident i està molt temps malalt, però després arriba a poder continuar treballant en el jardí. Però devia guanyar tan poc que hi ha un document de l'Ajuntament que permet a la dona del jardiner vendre panets a la porta de la universitat. O sigui que hem d'imaginar que la cosa devia ser una mica complicada. Bé, amb tot això, han passat una sèrie d'anys, una sèrie de temps, i contracten a un altre jardiner. En aquest cas, contracten el Jacinto Moulin, que és un francès que ve de Lió, i que ja en el seu contracte diu que vol una casa, vindrà amb la seva dona, li han de pagar el viatge des de Lió fins a Barcelona, en fi, tota una sèrie de garanties. Però, si us fixeu una mica en aquest document, la universitat també li posa doncs, que ha d'obeir en el director del jardí, ha de complir, ha de fer, evidentment, tota la seva feina. No sabem exactament què va passar al final, però l'han de despedir, perquè en algun lloc es va intuint que el senyor aquest desapareixia del jardí, ell i la senyora i se n'anaven, i clar, no feia les seves funcions. I els degans es reuneixen, fan un acte i el treuen. Tornen a quedar-se sense jardiner major. I aleshores decideixen posar un anunci al Diari de Barcelona per demanar jardiners, dient que tots els que pensin que poden arribar en aquest càrrec presentin una instància. I es conserven les instàncies amb la pòlissa, allò típic d'aquelles èpoques, i es presenten molts jardiners. Es fa un tribunal, es fan els exàmens, però no arriba ningú a tenir la categoria suficient, es veu, per poder fer de jardiner. Però així i tot, acaben contractant amb un que s'havia presentat com a interí, que és el Ramon Jové. I tots els que es presentaven la instància i les cartes de recomanació. És molt graciós. I en aquesta, a mi m'ha fet molta gràcia, perquè la senyora aquesta, Elisa Misne, que és la propietària del desert de Sarrià, que encara és una zona coneguda de Sarrià, diu que és el seu jardiner i que, a més, ha treballat a les ordres del jardiner del marquès d'Alfarràs, que ha treballat amb el Mario Grafi, que també era un jardiner conegut de Barcelona, i que, per tant, doncs, l'han de contractar. I, en fi, tots tenen documents d'aquests. Del Mario Grafi, per exemple, només es conserven en aquesta documentació les cartes que els recomanen, però no sabem si el van arribar a contractar mai. Això ja passa a vegades amb aquests documents que no hi són tots. Anem a veure, doncs, què fan quan fan aquest reglament, per què fan un reglament. Ja hem dit que la cosa semblava que no anava gaire bé i aleshores decideixen escriure un reglament. I a més diu, aquest reglament el farem i abans que l'aprovin el podem posar en marxa ja, perquè els interessa moltíssim que la cosa se solucioni. No decideixen fer un reglament curtet, sinó que hi ha 17 capítols amb totes les obligacions de tots els jardiners del que han de fer. Aquí només he posat el títol, però dintre de cada cosa hi ha coses bastant curioses, com per exemple que el jardiner major s'ha d'ocupar sempre del jardí, de tots els jardiners que té el seu càrrec, ha de saber, segons les tècniques d'horticultura del moment, poder reproduir les plantes, multiplicar aquestes plantes, fer els intercanvis, recollir les llavors, portar a les classes les plantes vives que havien de treure del jardí, els testos que els hi portaven per la classe, i en els deures que havien de fer aquests jardiners també hi ha els horaris. Ja tenen un horari d'hivern i un horari d'estiu. Feien aproximadament 9 hores i mitja al dia. I a l'estiu, si feia molta calor, podien parar mitja hora, però l'havien de recuperar abans d'acabar la seva sessió, o sigui que treballaven bastant. No podien, si no complien, els amonestaven, però la segona vegada els treien directament, o sigui que una mica dràstic sí que seria aquest reglament. Però perquè tothom el conegués, havia d'estar exposat en un quadre en el jardí, i quan arribem a les eines i les coses que hi havia en el jardí, hi ha un marc de caoba que pensem que seria el que es posaria justament aquest reglament. D'on venien les plantes? Compren plantes en els jardiners de per aquí la vora, diríem. Compren plantes a un Joan Isern i Batlle, que
portava plantes des de Sant Cugat, la paraven a Gràcia i després baixaven fins a Barcelona, sembla que era un trajecte via terrestre una mica llarg, i després tenim també una d'aquests escrits que porten plantes de Puerto Rico i que en aquest cas diu que són 6 bultos de plantes americanes que ha portat aquest capità del vaixell. No ens diu quines plantes ni quins noms, això és una llàstima, però en fi, ens hem de quedar doncs, que teníem plantes exòtiques i que venien de fora. També tenim eines, i en el Ferrer se li compren eines. Aquests dibuixets jo els he tret d'un llibre que era de consulta en el jardí i he pensat que podria ser una mica il·lustratiu del material que lògicament feien servir. També compraven en el Terrissaire, li compraven tota classe de teix, després compraven en el Sastre, li compraven roba per fer com tendes de campanya per poder tapar les plantes, compraven veles de vaixell per protegir les plantes a l'hivern, en fi, no pararíem d'explicar quantitat de factures i factures dels diferents elements que comprava. Una de les activitats que feien els jardins botànics era aquestes llistes de llavors per fer intercanvi amb totes les institucions que tenien una relació important. I tenim la referència de que amb Grècia, amb França, amb Itàlia, en molts llocs, en tot un lloc on hi havia un jardí botànic, se li enviaven. Aquí s'han conservat dos exemplars, el del 59 i el del 60, que ens donen idea de la quantitat de llavors que hi havia. N'hem comptat 1.249 llavors per fer aquest intercanvi. Algunes són de les plantes que sabem que existien en el jardí, d'altres, com que sabem que també en compraven de plantes, i dels intercanvis que es feien. Per tant, tenim una idea de què això podria representar. Al final d'aquest petit text, això és un fulletó, hi ha les anotacions que l'Anton Costa, el professor director del jardí, dona explicacions de diferents plantes que ell ha aconseguit diferenciar i se li dona el nom d'ell. Totes porten el nom de Costa, que són les que ell ha pogut diferenciar. Només en passarem una que diu concretament que la troba el dia tal, tal lloc, a Berga, i la torna a trobar anys més tard a Prats del Rei, i amb això ho podríem fer de totes, però no, seria molt llarg. I després tenim un escrit que podríem dir que és una mica un dels elements més importants en el que hem pogut constatar quines plantes hi havia. Aquí diu: cuenta del importe de árboles y plantas que José Samsó ha plantado en el jardín botánico de esta universidad literaria, que li deien així. En fi, si veiem aquesta primera pàgina, sembla que això es llegeix molt bé, que entenem el que diuen aquí, quines plantes són, però ens trobem que no és tan fàcil, perquè algunes d'elles estan en català, altres en castellà, altres en una cosa que podria semblar llatí, en fi, que és relativament molt complicat. I quan arribem aquí hem de donar les gràcies a algun dels nostres companys que va començar a conduir-nos una mica cap a on havíem d'anar, i especialment les gràcies als professors de la farmàcia de botànica que estan aquí presents, que sense el seu mestratge hauria sigut impossible arribar a poder elaborar aquesta sèrie de llistes, que només us en passo una, però que hem posat aquí tot el que és els noms que ens surten en aquestes llistes, el nom científic d'aquestes plantes quan l'hem pogut trobar, la família botànica, si és un arbre, els peus que hi havien i els preus. O sigui, podríem fer un estudi bastant complet de tot aquest material. Esclar, us en passo aquí una, n'hi ha algunes que no han pogut encara saber el que és. No desistim, seguirem insistint i buscant, perquè hi ha noms de plantes que potser en algun jardí antic es poden trobar i sabem que existien, però que no tenen ara ni nom científic. Amb aquest treball, diguéssim, de sintetitzar aquest material, podem arribar a dir que en l'inventari del jardí hi havia 204 entrades de noms de plantes, però la quantitat total serien 822. Tenim, per exemple, una línia que diu 100 rosers. Per desgràcia no ens diu quins rosers eren, que ens hauria agradat molt, però no ho diuen. Així i tot, encara que algunes no les hem pogut determinar, com aquestes que diu flors de muntanya o plantes de muntanya, flors de taula, evidentment
sí que s'ha pogut arribar fins a 112 gèneres diferents agrupats amb 61 famílies botàniques. I si analitzéssim una mica aquest quadre, segons la meitat més o menys serien arbres, una quarta part podrien ser les herbes, els arbustos serien aquest 17,33 i les indeterminades seria aquest petit element que encara queda per poder conèixer una mica més bé. Jo ara disfrutaria molt passant-vos les 200 i pico de plantes, perquè són precioses, podríem discutir dels noms, però no m'ho deixen fer, eh? No m'ho deixen fer. Aleshores, només volia dir que les plantes estan triades d'una manera bastant curiosa i amb un criteri que podríem dir que el mateix que ara nosaltres diríem de què es composa un jardí botànic, pues d'aquest tipus de planta, d'aquest, en aquí, no tan delimitat com nosaltres ho pensem, sí, hi ha el roserà, hi ha les plantes medicinals, hi ha les plantes, podríem dir, mediterrànies típiques de la zona, hi ha la flora local, hi ha planta aquàtica, hi ha planta crassa i després una quantitat bastant important de tot el que són els arbres fruiters, varietats de tarongers, de llimoners, en fi, una quantitat importantíssima. No insistim més en això, però realment seria un treball que es podria o que s'anirà fent per poder veure quines característiques tenia. Bé, en passarem un parell o tres, per casualitat poso aquestes, no és que tinguin res a veure, i em fa gràcia fixar-nos en que el text diu que hi ha una catalpa per un document que vindrà després. També hi ha un ginjoler, també hi ha el boix, que el fan servir inclús per delimitar àrees del jardí. Hi ha un pressupost que diu que ho delimitaran justament amb aquesta espècie. I nosaltres sempre volem arribar a saber-ho tot, una mica, és la meva mania. I vam consultar en el Centre de Documentació de Biodiversitat un herbari o dos herbaris on els que van fer l'herbari en Planelles o en Teixidor parlen que van recollir en el Jardí Botànic de la Universitat de Barcelona tota una sèrie de plecs d'herbari. I justament totes aquesta llista que tenim aquí són les que corresponen a aquesta llista anterior, o sigui que aquestes estaven realment en aquest jardí. Aquí la mostra, una de les mostres de l'herbari, no insistirem més, que diu que és la catalpa, tal, tota l'explicació. Per tant, podem assegurar que aquest llistat no era una cosa fantàstica que s'havia fet, sinó que hi ha plantes i que estaven vives en algun moment quan van poder recollir. A més de tot aquest tipus d'informació, en tenim també una altra, que és l'inventari d'objectes que hi havia en el jardí, tot el que pertany al jardí. I aquesta llista està dividida en tres espais diferents. El que són els llibres d'estudis, i aquí hi ha uns 15 llibres, que seria la bibliografia de l'època. Com que jo sóc molt curiosa, vaig anar a les biblioteques i a la biblioteca de farmàcia, a la biblioteca de biologia, aquests llibres encara hi són, els podríem consultar tots perquè encara existeixen. També, entre els útils, hi ha un armari, i no sabíem quin armari era, i perquè per sort vam trobar que a la biblioteca del Centre de Formació de Laberint justament han col·locat un d'aquests armaris que serviria per tenir les llavors. I allò que deien que havien de rotular i que havien de posar els noms, doncs aquí tindrien una feina per anar guardant totes aquestes llavors fins que feien tots els intercanvis. Aquest llistat és llarguíssim. Hi ha les pinces d'arboritzar, hi ha dos o tres tipus de sedars diferents, hi ha regadores de no sé què, bueno, moltes coses especials dintre del que serien els útils. Dintre de les eines també hi ha un llistat bastant llarg, en fi, així potser es veu una mica més bé, doncs hi haurien podadores, navalles, fangues, diferents tipus d'aixades de diferents mides, destrals, serres, tot aquest tipus de material. I m'ha fet molta gràcia que diu que hi ha vasos de plom per la multiplicació amb capficada. Per tant, devia ser la metodologia que encara feien servir justament en aquesta època. Bé, i anem acabant perquè trobem
un dels documents que ens parla d'un pressupost. I quan vaig veure un altre pressupost vaig dir, oh, quina sort, ara ampliaran el jardí. Però llegint la segona ratlla veiem que és per arrencar i traslladar tot el jardí botànic cap al nou edifici. I com que l'edifici estava fet, els ensenyaments hi eren, però el jardí no estava projectat, totes les plantes s'han de fer uns calaixos de fusta que diuen que s'han de precintar, que els jardiners diuen que és molt cansat i que estan molt cansats de fer aquesta feina, per portar-los a un espai que reserven en el jardí per quan es pugui arribar a fer el jardí. I aquí tindríem l'últim, podríem dir, document que ens aclareix per què he posat aquesta xifra del 1873, quan comença el que en diríem l'organització del jardí al voltant del que és l'edifici de la universitat. Però això dura bastant temps, perquè encara s'han de comprar moltes de les parcel·les que voltaven la universitat. La gent no s'ho vol vendre, en fi, hi ha unes discussions llarguíssimes fins a aconseguir això. I les pobres plantes estan en un raconet esperant que les posin a l'ubicació que els hi correspon en el nou jardí botànic. Bé, i llavors ja passaríem en el nou jardí, que seria, doncs aquí queden alguns dels elements del jardí, tenim aquell gigo famós que hi ha allà a Plaça Universitat, on començaria el nou, un segon jardí de la universitat, del que evidentment ara no parlarem, i que en el primer moment seria un jardí botànic, però que ara és un jardí de gaudi per tothom que es vol passejar per aquesta zona i per aquesta universitat. Bé, no us vull enredar més. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Anna Maria. Una recerca estupenda i una presentació també molt interessant, perquè de fet el que intentem presentar justament en aquestes tardes de Jardins i Jardiners és informació inèdita, informació que surt directament dels arxius i passa directament en aquests PPTs. Per tant, bueno, moltes gràcies. Bé, i enfilem ja l'última de les presentacions. Es tracta de... del que ja comença a ser com una secció fixa, no? Que són els jardins desapareguts, un recull d'imatges i una mica de recerca sobre espais que van existir però que ara ja no tenim. Tenim un petit canvi en el programa perquè aquesta feina de recopilació i de muntatge d'aquestes imatges l'han portat conjuntament Cristina Porres i Jordi Cartanyà. La presentació era previst que la fes Cristina Porres, que és una membre de Jardins i Jardiners, que de fet vull aprofitar per dir que porta la mirada jove i que és la que ens ajuda amb les xarxes socials. Aviat tindrem un Instagram que ens portarà ella. La Cristina, doncs, també Jardins i Jardiners, treballem de manera altruista. Doncs quan et surt una feina remunerada no pots dir que no, i per tant està treballant i no pot venir a fer la presentació, i per tant la farà Jordi Cartanyà. Jordi Cartanyà, conegut de tots vosaltres, és llicenciat en Biologia per la Universitat de Barcelona i doctor en Geografia Humana, és exdirector de l'Escola de Jardineria Rubí i Tudurí, perquè com he esmentat abans, doncs, ara està jubilat, i és el representant de Jardins i Jardiners a la Junta de la ICEA. El Jordi ens explicarà, ens ensenyarà, vaja, l'American Lake a Gavà, que era una instal·lació jardinera molt interessant. Jordi, sisplau. Bona tarda a tothom. Aquesta secció és una, el que en diem unes píndoles, i són unes seccions més curt que el que heu vist i que té són 6 minuts d'imatges, amb música acompanyant. Per tant, jo el que faré serà una petitíssima i brevíssima explicació, perquè insisteixo que el que veurem són només imatges, una explicació per situar una mica aquest jardí que ja no existeix, una mica en el moment i el perquè de la història. Aquest jardí, que es deia American Lake, suposo que el nom no m'ha averiguat exactament si és així, però suposem, bueno, que ho han tret del nom d'Amèrica, de l'American Lake americà, dels Estats Units.
va ser construït per un senyor que es deia Artur Costa Martí, que era un petit navilier barceloní que es dedicava a guanyar, es guanyava la vida important carbó d'Anglaterra. Estem parlant de començament del segle XX, i que es va superenriquir durant la Primera Guerra Mundial. Ja sabeu que Espanya era neutral i venien de tot els dos cantons, bueno, aquí es va la febre d'or, es va fer molt ric i després va construir una fàbrica d'electricitat que il·luminava alguns municipis del Baix Llobregat, és a dir, era un potentat de l'època, i el 1895 va comprar una finca com a torre d'estiueig a Gavà. Primer va mirar Viladecans, després al final va acabar comprant una finca a Gavà, que va ampliar, això ho va fer a finals del segle XIX, 1895, i la va arribar a ampliar fins a 3,5 hectàrees, i el 1917 se li va ocórrer doncs, muntar aquest negoci, aquest espècie de parc d'esbarjo públic, era un parc públic d'esbarjo, que d'alguna manera va fer la competència a el que a Barcelona era el Turó Parc, que és més conegut. Una mica era la competència que hi havia en aquell moment. Per tant, l'American Lake era un parc d'esbarjo de gran luxe, que si arribava amb tren, les propagandes que sortien al diari deien el tren us deixa aquí al costat de Barcelona, és a dir, el públic que anava era un públic barceloní, sobretot. I comentant la jardineria, com després veurem en les imatges, era una jardineria molt cuidada, característica que actualment es manté, s'ha mantingut sempre al llarg de la història dels parcs d'atraccions, és la característica de la jardineria extremadament ben cuidada. Com actualment, si jo no hi he estat mai, però si es va aquí al PortAventura, doncs veureu que la jardineria està molt cuidada, si es va aneu a París, no? El Disneyland París exactament igual, és a dir, hi ha una especial dedicació a la jardineria. Doncs en aquesta època passava una mica el mateix. És una jardineria de tipus eclèctic, en el qual, doncs, amb una jardineria formal al voltant dels edificis, una jardineria molt formal i molt retallada, etc. I més allunyat, doncs, parcs més salvatges, etc. Disposava d'un hotel per poder-hi passar la nit, amb un passeig asfaltat, amb estàtues, és, ja ho veureu, una cosa increïble, un restaurant, un petit teatre en el pis superior, una mica discret, diu, on es representaven frívols espectacles. O sigui, jo al final, bueno, no, deixem-ho així. Això d'un hotel, evidentment tot estava voltant per això del que era el llac. Hi havia tres templets, molt com romàntics, molt a l'estil del paisatgisme, amb unes hamaques fetes d'obra, tot això ja ho veurem, per poder prendre el sol. Pensem que en aquell moment era l'època en què es va començar a posar de moda el tema dels banys, dels banys al mar, i també doncs, en el llac, i per tant en el llac hi havia una zona de banys, i un trampolí per poder doncs, saltar, etc. Eren coses novedoses, també s'hi podia anar amb barca, ja ho anem veient. També hi havia pista de set, de tennis, càbies amb animalons, amb cèrvols i micos, i una capella i un petit ferrocarril, que perquè hi ha una imatge que no sabíem com era, no era tan petit com si diguéssim, perquè anava ple de gent. Va funcionar fins a l'any 1936, de fet el propietari va morir l'any 30, però la família va allargar el negoci fins a l'any 36, hi ha tranques i barranques, i evidentment fou expropiat per l'Exèrcit Popular i va ser utilitzat com a acadèmia militar de l'Exèrcit Popular. Després de la guerra va passar a propietat de la Societat General d'Aigües i malauradament només es conserva la torre del parc, no es conserva res més. Seria un espectacle si es conservés, però doncs, una curiositat és que quan l'exèrcit, quan era acadèmia militar, van buidar el llac, perquè diu que de nit els reflexes del llac podien, els avions que bombardejaven Barcelona,
que no els servís d'orientació, etcètera, etcètera, per bombardejar. I llavors el van buidar i mai més es va tornar a omplir. Vull comentar una cosa que no té a veure amb el llac, però que veurem. Les imatges són doncs, dels anys 20. Veurem imatges amb color. Moltes vegades deuen ser pintades, colorejades a mà. No. L'any 7 es comença a comercialitzar la fotografia amb color, que de forma general pensem que és més tard que va començar la fotografia amb color. Doncs a partir del 1907 ja existeix la fotografia amb color que s'anomenava autocrom, que és el que veurem. És a dir, no veurem imatges colorejades, sinó autèntiques diapositives amb color, que eren de vidres diapositives. No és fins a l'any 35 que apareix la fotografia ACFA amb color, la fotografia moderna. A veure, jo ja estaria, vull dir, és una cosa molt curta. Ho poseu directament? Vale.
com hem vist al final, només ha conservat la forma que tenia, res més. Moltes gràcies a tothom per haver vingut i, bueno, si en cas dones tu l'acte per acabar, va. De fet, Jordi, podies haver acabat tu. Bé, hem arribat al final. Moltíssimes gràcies a tots per venir. Us esperem de nou aquí l'any vinent per la setena tarda de Jardins i Jardiners. Bona nit a tothom. Gràcies.